Aquest és un dels primers albergs de joventut que es va obrir a Barcelona l'any 2005, ubicat en una finca de 50 hectàrees al vell mig del Parc Natural de Collserola. L'In-Out Hostel no és només peculiar per la seva ubicació, sinó perquè 45 dels seus 46 treballadors tenen discapacitat, la majoria intel·lectual. Aquesta implicació especial els ha valgut diversos premis internacionals, l'últim dels quals atorgat pel portal de reserves per internet Hostelworld, el més prestigiós del món, a partir de les votacions dels clients. Aquest darrer premi de l'Oscar Awards per Special Contribution és una gran alegria que no ens esperàvem de cap manera. Ens dona projecció a nivell mundial a través de les pàgines web i la de Hostelworld és la més important que hi havia. Aleshores ens ajuda a comercialitzar. En un moment com ara actual, qualsevol cosa que t'ajudi a la comercialització i que reconegui una tasca que fas, doncs és fantàstic. Preparar 27 habitacions i quasi 200 llits, fer la neteja i el manteniment dels tres edificis del complex o cuinar i servir el restaurant obert al públic són algunes de les tasques que requereix l'establiment i que els treballadors han après a l'escola Taiga de Vallvidrera sota el paraigua de la mateixa entitat sense ànim de lucre. Jo soy la cambrera de In-Out, estoy de servir las tablas. Jo me siento muy bien. A mí m'agrada servir las tablas. Faig de recepcionista, des del matí faig el plàning de neteja, cobro per quan faig el check-in i les sortides en torn a les claus al matí. I, home, estic molt contenta de tot el que he après i tot el que he pogut arribar a fer. En aquí no hi ha factor de correcció. Sí, estan ben preparats, funcionen, tenen les seves habilitats socials preparades, tenen les seves habilitats transversals, el seu ofici, o el client ho veu i ho percep al mateix moment, no? I els visitants expressen la seva opinió amb valoracions superiors al 8/10 de mitjana a tots els portals d'internet.